Avui és dimecres 14 de novembre. Sumari, comencem. I bé, avui acabarem este temps de notícies amb imatges de la tercera trobada coral a Sueca que diumenge passat tingué lloc al Saló d'Actes del Col·legi Maria Auxiliadora. Participaren el cor L'Alabada Ecobosis de Sueca, el cor Increscento OMP de València i el cor Electravocal de Frankfurt. Nosaltres tornem amb més informació local demà dijous. Bona vesprada. I heard that your dreams came true. Guess she gave your things I didn't give to you. Old friends, why are you so shy? And like you, you hold back or hide from the light. I came to turn on, but I'm the blue one invited, but that you can remind it that for me it isn't all.